Bon dia, alumnes. Bé, avui anem a veure com explicar un procés. Val? Sabeu que quan fem aquest tipus d'exercici fem unes activitats primer per a que vosaltres feu l'última. Per tant, anem a veure les activitats primer que tenim que fer. La primera activitat que teniu a la pàgina 136 és esta. Ordena. Veieu que n'hi ha 4 dibuixos, cada dibuix representa una cosa. És el creixement d'una planta, en aquest cas d'un arbre. Quina és la primera cosa que succeeix? Quina és la primera cosa que passa en este procés? Òbviament, cau la llavor a terra o plantem la llavor en terra. El número 1, el tenim així, d'acord? El número 1. Quina serà la 2? Fàcil. La llavor trenca, comença a eixir una xicoteta arrel i una xicoteta tija. Este és el segon dibuix del procés. Què vindrà després? L'arrel es va fer més gran cada vegada i la tija ja ix a la superfície. Este dibuix d'ací. L'últim, la planta, en aquest exemple, és un arbre. Ja comença a eixir la tija, les branques, algunes fulles. Per tant, seria 3, 1, 2, 4 en el dibuix. Primer, la llavor. Segon, la llavor trenca, comença a créixer la planta. 3, la planta ix a la superfície. 4, la planta comença a créixer ja a la superfície. Després, tenim això. Relacionem este text amb els números de davant, de l'exercici primer. Què és el primer que passa? Això. La llavor cau a terra i se queda ahí. La 2, la llavor es trenca i comença a créixer. El 3, ixa llavor ja ha crescut, està començant a créixer, ix a la superfície. I 4, per últim, com ja hem dit, la planta es va creixent. Per últim, ara penseu vosaltres. Penseu, en què es convertirà l'arbret del dibuix número 4, de l'últim dibuix? Penseu. És fàcil, no? Un arbre. Un arbre naix d'una llavor, xicoteta. Tan xicoteta com, per exemple, podria ser, no sé, qualsevol llavor que teniu en casa o que heu plantat, i si no ho sabeu, penseu, per exemple, quan mengeu una pera o una poma, les llavoretes que n'hi ha dins de la pera o de la poma, i aquestes llavors, si se plantaren, podria créixer un peral o un pomer. Després, quant de temps penseu vosaltres que tardarà aquest procés en fer efecte? És a dir, de cau la llavor en terra fins a n'hi ha una planta, en aquest cas un arbre, un pomer, un peral gran. Òbviament, tardaria dies només en trencar la llavor. Tardaria setmanes en aquesta llavor eixir a la superfície. Tardaria mesos en créixer un poc la planta i tardaria anys en tindre un arbre i que aquest arbre fora capaç de donar més llavors i reproduir-se. Que recordeu que els arbres són éssers vius i una de les funcions vitals que tenen els arbres, com tots els éssers vius, és la funció de reproducció. Ara, jo fins ací puc ajudar-vos. Ara, heu de fer vosaltres l'últim exercici, el 4. Demostra que saps fer-ho. Explica tu el procés. Llegiu atentament què heu de fer, mireu els passos, torneu a mirar com ha explicat els exercicis 1, 2 i 3 i escriviu. Vinga, si teniu problemes, ja sabeu, com sempre, escriviu un poc i intentaré ajudar-vos en tot el que puga. Adeu, besets.